Club Voleibol Xàtiva. Promoció de valors esportius, promoció específica del voleibol. Globalment, aquest projecte fomenta els valors de l'esport entre els més menuts i menudes per educar-los en un esforç personal i social. Educar a través de l'esport, oferir una cultura de superació i de treball en equip són les nostres característiques. Som un projecte innovador que té caràcter diferencial i sostenibilitat en el temps i la capacitat d'arribar al màxim nombre de xiquets i xiquetes. Com a entitat, el Club Voleibol Xàtiva té més de 50 anys d'història. A banda, som una organització sense ànim de lucre. Sols treballen en el nostre club entrenadors titulats i homologats per la Real Federació Espanyola de Voleibol i per les administracions educatives. Tenim una nombrosa massa social, alcancem més de 400 famílies a través dels 32 equips en competició oficial, lo que ens assegura una presència en les xarxes socials i els mitjans de comunicació. Des de fa diverses temporades, el club col·labora activament en una iniciativa denominada PequeVolei, promocionada per el Consell Superior d'Esports de l'Estat espanyol i la Real Federació Espanyola de Voleibol. L'objectiu d'aquest programa és educar en valors i acostar l'esport als propis col·legis. Per això, necessitem les instal·lacions dels col·legis, aportant el grup els monitors titulats que reforçaran en alguns casos als professors d'educació física. Normalment seran les AMPEs dels col·legis les que ho promocionaran com a activitat extraescolar. Oferim, per tant, un marc estable denominat PequeVolei.